Quan ja ets al llit i el pare s'acosta a fer-te un petó, li dius: «Pare, vull ser un ocell». I el pare, sense paraules, et mira quiet i amb la mà plena de durícies t'acaricia els cabells. Notes l'espror de les seves mans, fortes i vigoroses. Mentre ell hi sigui, tot anirà bé. Això també passarà, Paula. Et tapa bé i et mira. A tu et sembla la mirada més trista del món. I tanca la porta amb suavitat i tu penses que si fossis un ocell et posaries lleugera damunt la seva espatlla i l'acompanyaries sempre. No deixaries que se sentís sol, li cantaries precioses cançons perquè estigués content. Un ocell. Has de ser un ocell.